Vinga, Eric, ven-me aquest llibre mañana, o demà, i demà. D'aquest superèxit que ha escrit la Gabrielle Zevin, i nosaltres que normalment esquivem els llibres que tothom parla. Sí, ell ha vingut... Ha vingut aquí no. No, ha vingut a Barcelona i ha tingut un èxit brutal. Sí, perquè no sé en què ha enganxat, jo penso que enganxa... La notícia al diari deia que era gent molt jove, A mi em sorprèn, no perquè sigui gent jove, parla dels temes que sempre s'han parlat, amor, amistat, una novel·la de creixement des que són uns nens fins que són allò... Podríem dir que és un tòpic de novel·la. És un tòpic de novel·la, això s'ha escrit 1000 vegades. El que passa que jo l'he agafat, i és veritat, l'agafes a la primera pàgina, i jo no la vaig poder deixar fins que vaig acabar el llibre. No, llegeix molt bé. Hi ha un petit moment en què fa una d'aquelles coses que a mi no m'agraden, que és introduir una història dintre la història, que és quan estan jugant a partir d'un joc de l'Oest i allà al mig introdueix un tipus d'escriptura diferent, però tret d'això que són 20 pàgines, que és quasi el final, i és la història de dos nois, un noi i una noia, i un tercer, que creixen fent videojocs. Sí. Descriu com, bueno, no tècnicament, però descriu com fan un videojoc. I això té molta gràcia. I això molta gràcia. I jo, clar, a mi m'ha agafat que jo això, en una vida anterior meva, jo vaig ser programador, i he programat, i he fet programes com aquí explicat. No, jocs? No, jocs no. Jo feia el programa de control d'una central de detecció de fum. Llavors hi havia uns gràfics, i quan hi havia foc, feia foc. Bueno, no era un joc, però... I posaves, o sigui, posava coses. S'encenia un foc. Sí, i això, clar, m'ha portat records de quan jo feia de programador i de com tenia un jefe que em donava les instruccions de com programar bé, que m'ensenya molt, i perquè programar és com un joc, en realitat. Programar jocs és com un joc, perquè et donen unes peces i tu has de construir amb aquelles peces que són limitades, has de fer que allò tingui un aspecte. Jo vaig fer l'antic programa de document d'ordinador. Va venir l'informàtic i jo li anava explicant tot el que necessitava i ella anava agafant i anava fent amb les seves peces. Doncs, ja feia un joc, però quasi. Aquí ella construeix una novel·la amb un joc de temps, juga amb el passat, amb el present, va intercalant-lo. Aquests dos personatges són molt potents, ells dos. Ell té una deformitat al peu arran d'un accident. T'explica al mig de la novel·la per què té l'accident. Tots dos tenen... es desapareixen, es troben, es tornen a trobar, s'estimen, són amistats. Jo penso que això, com deia un client aquí, fa que sempre que llegeixes aquest llibre et trobes que et porta a tu mateix. Això és la gràcia del llibre, que molta gent troba moments de la seva vida aquí explicats. I clar, quan et trobes això, ràpidament t'agrada molt. I funciona. Hi ha alguna cosa més que tu vulguis aportar? No, perquè ho has dit tot quasi bé. S'està oblidant de parlar dels jocs. No, tot és al voltant dels jocs, però hi ha tota una història darrere. I la gent que ha jugat a jocs els troba reflexats. Hi ha un que en parlen molt, perquè són gent dels anys 80. Hi ha un joc, tu busca'l, es diu The Oregon Trail. Es busca i es juga online. Pots jugar, poses Oregon Trail i pots jugar directament a la pantalla del navegador. I és un joc que explica, fent servir els Estats Units per explicar la seva història. És molt senzill, ets un pioner. Llavors pots triar si ets un banquer i et donen molts diners o si ets un mort de gana i tens pocs diners. I amb aquests diners has d'aconseguir arribar a Oregon. Llavors, és molt senzill perquè només et pots morir de disenteria, pots morir de gana, se't moren els fills, però està molt bé per explicar als nens de 10 anys com va ser la conquesta de l'Oest. I has de matar molts bisons. Doncs això, allà, aquí també, però allà ha de connectar amb moltíssima gent que va jugar a aquest joc. I això, aquest remoure el passat Llavors, Demà i demà és un llibre que el que només li entri una miqueta, amb això... No, es llegeix molt. Això no ho puc negar. Estem dient una cosa òbvia avui. Avui sí.